Bé, bon dia a tothom, directora. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a aquest 26è Seminari d'Estudi i Pràctica Jurídica. Voldria excusar la presència del director en aquest acte que per raons d'agenda d'últim moment doncs no es pot acompanyar amb aquesta sessió tal com hi teníem previst. Saludar també a totes les persones que ens estan seguint arreu del territori mitjançant videostreaming. Des d'aquí una salutació per tots vosaltres. És una satisfacció per l'escola que aquesta primera sessió del seminari la puguem fer aquí a la nostra seu. I també és fruit d'aquesta llarga i profitosa col·laboració entre el Gabinet Jurídic i l'escola, que a part de reforçar lligams, ens permet poder oferir avui aquesta formació i diferent oferta formativa que és d'alt nivell i d'actualització i d'especialització. Bé, sense més, gràcies a tots.